Bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per ser aquí entre nosaltres amb aquesta nova conferència de l'Agrupació Astronòmica d'Osona. Avui comencem un cicle de tres conferències que organitzem juntament amb la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica, que és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans. I avui, precisament, ens honora amb la seva presència en David Serrat. Ell és geòleg, va ser catedràtic de geodinàmica a la Universitat de Barcelona, especialitzat en l'estudi del quaternari, sobretot. I, a més, és una persona doncs, que és molt coneguda aquí, en el nostre entorn proper, perquè va ser durant uns anys el rector de la Universitat de Vic. I avui descobrirem una faceta d'ell, que és la de barnòleg. Barnòleg, la gent que formem part de la comunitat berniana, quan parlem d'algú que és expert en Berna, diem barnòleg, en Jules Verne. Ell és una persona doncs, que sempre explica que quan era molt jove doncs, va tenir l'oportunitat, a partir d'un premi que li van donar a l'escola, doncs, es va aficionar a Jules Verne. I aleshores doncs, no s'ha limitat a ser-ne lector, sinó que també ha fet una cosa molt important, que és traduir-ne alguns dels seus llibres a la nostra llengua, a la llengua catalana. I en aquest sentit doncs, ja hi ha dos volums d'ell publicat, El País de les Pells, és una novel·la de Jules Verne, i també Les Índies Negres, totes dues amb un contingut geològic molt important. Ha traduït també, encara que no ha sortit encara, estan a punt, aviat sortiran, El Capità Teres, que és també una aventura que passa al Pol, i El Volcà d'Or, que és una història que va sobre la febre d'or i a les zones del Klondike, a Canadà, etc. O sigui, tot relacionat amb la geologia. I avui, precisament, ens parlarà de la relació de Jules Verne amb la geologia. Esperem que sigui una conferència que us agradi molt. Segur que sí, perquè en David té la capacitat de ser un gran comunicador. I aleshores, doncs res, jo ja no dic res més i li cedeixo la paraula a en David, quan vulguis. Gràcies, Pasqual. Quan em va proposar venir, realment em va fer il·lusió perquè volia conèixer-vos, l'Agrupació Astronòmica, per l'historial que teniu i per la feina que feu. I realment, doncs, tots els que ens dediquem així a la ciència i que moltes vegades ho fem d'una manera altruista, evidentment, mereixen tot el meu favor. Jo vaig dedicar-me a Verne, just després d'haver fet els 4 anys de rectorat aquí a la Universitat de Vic, la Universitat de Barcelona em va donar mig any sabàtic i vaig anar a la llibreria que tenia i vaig trobar la novel·la de El País de les Pieles, que m'havia regalat el governador civil de Girona, que sou de Sant Joan de les Abadesses, que va venir a fer no sé què, inauguració de curs allà a Sant Joan, i el que havia quedat el nen millor de l'any anterior em va regalar un llibre. I el tinc dedicat per al governador civil de la província de Girona. Però el vaig llegir i vaig començar a trobar coses i vaig dir, ostres, aquí la versió aquesta no m'agrada gens, deixa'm anar a l'original. Vaig anar fent, vaig trobar l'original de la Societat Verne francesa i vaig començar a traduir-lo. He de dir que jo la meva tesi la vaig fer a Estrasburg. El francès per mi és una llengua que m'agrada molt, i més senzilla i m'agrada, i per tant gaudia de dues maneres diferents. Practicant el francès aquell que ja feia anys que no lograva practicar, i Verne, que li vaig començar a trobar coses. I evidentment, ja us explicaré més endavant, però la versió aquella en castellà no era tan dolenta, és que en Verne també s'equivocava. I per tant, les coses que jo, com a especialista en glaciarisme, trobava que era una vessada, resulta que el traductor castellà havia traduït literalment a Verne. Però
Però bé, avui tampoc es tracta de buscar-li les pessigolles o el dolent d'en Verne, sinó a parlar una mica del context. I per parlar de Verne jo prefereixo fer-vos una introducció de 10 minuts o un quart d'una mica la vida del Verne per conèixer-lo una mica i perquè després situar-lo en aquella època. Bé, com veieu, d'aquí 4 anys farà 200 anys que va néixer en Verne. I una mica la proposta que tenim amb en Pasqual i la editorial CEP i la Nansa és que l'any 2028 ja tinguem 4 o 5 novel·les d'aquestes que no hi havia versió en català, de tenir-les en català i les aniran publicant més o menys una cada any fins al 2028, si es compleix el que més o menys hem acordat amb aquesta editorial. Bé, Verne segons Dalí... Bé, en Verne és la seva família, Pierre Verne, un procurador, una persona molt estricta, acomodada, família acomodada. La seva mare és la seva consellera principal, això solia passar molt en aquella època. Té 4 germans, Paulin, Mathilde i Marie. Neix a prop del port fluvial a Nantes. Té el Loira i té els vaixells a la vista des de casa seu i estableix molt contacte amb els mariners i amb el port fluvial. Fins i tot expliquen que un dia es va escapar de casa i se'n va anar amb un mariner i el van pescar a la desembocadura del Loira, que ja se'n anava cap a Amèrica o no sé cap a on. Són aquestes aventures que s'expliquen, però no saps ben bé què hi ha de realitat. Ell llegia Defoe, ell llegia Wise, llegia Cooper, llegia Edgar Allan Poe, i és el que tenia a casa seu, que una mica aquestes lectures, evidentment, són els que l'inspiren. No? Quan té edat ja per estudiar, ja gran, el pare l'envia a París, sobretot per estudiar dret, perquè el seu pare vol que ell faci dret, no? Se n'hi va amb un amic nantès, viu a París, l'Eduard Benamí, va a vetllades literàries, teatre, estudia Hugo, Byron, Tomàs. Menys estudiar dret, tot li anava bé. Escriu, intenta petites obres de teatre, coneix Alexandre Dumas, fill i després el pare. Aquesta època té cosetes així publicades de les Palles Trencades, La gallina cega, Monalís, obres petites de teatre. I ja el seu tarannà, ja ara parlaré de la vida amorosa una mica també, però es fa del club dels 11 sense dones. Un club d'homes amargats de les dones. Allà coneix, té una coneixença que li serà molt útil, que és Jacques Aragó, que el connecta amb Pietre Chevalier. Aquest Pietre Chevalier és director del Museu de Famill, publica a partir de les novel·les curtes i li encarrega una novel·la, que és el Mestre Zacarias, o el rellotge que havia perdut la seva ànima, que és una novel·leta curta, però molt, molt impactant, que marcant-ho així amb històries que hi havia, es parlava a l'època de la història del Silvestre II. En aquella època fa un viatge a les Illes Britàniques, el 59 es queda simplement a Londres, el 79 va a Escòcia i també va a Escandinàvia. Ell, quan ja té unes miques de diners, es va comprar un vaixell. Vull dir que, a més,
va navegar una mica i on va fer també amb el seu germà un viatge a Nova York. Aquest viatge a Nova York, d'aquell viatge, en surt una novel·la molt maca que és La ciutat flotant. Estudia molta geografia i ciència i deixa definitivament el món de la borsa on li ha ficat també aconsellat pel seu pare. La vida amorosa d'en Verne és, bueno, ja us he dit que quan arriba a París de seguida es fa del Club dels Onze de solterons, vull dir, empedreïts, eh? Vull dir, té un amor de joventut, la Caroline, però el seu gran amor, l'Hermini, que ha estat totalment enamorat, però és d'una classe social superior, la qual fa que li sigui impossible a l'Hermini relacionar-se amb ell i és un desengany amorós molt gran, que per això potser passa als 11 de París, no? I el, fins i tot fa sortir el tema del desengany aquest en alguna novel·la. Coneix una altra noia, la Lawrence, però li va bé perquè és una noia poc delicada i tal, però, en fi, va al club de solters, els 11 sense dones, i allà, fins que coneix o li presenten l'Honorine, una vídua, una jove vídua que ja té dues nenes i s'hi casa. A part de l'Honorine de Vian, que serà la seva dona, i el sobreviurà amb ell 5 anys, vull dir que viurà amb ell i serà la seva companya. Quan es casa amb ell ja té dues filles, Susanna i Valentín, i amb ella doncs, tindrà filla, tindrà... I és ben conegut l'any 56, per tant, quan ell ja tenia 33 anys. I ja era un solterón. Puc dir gaire res, perquè el meu pare es va casar als 34, vull dir que... Es casen el 10 de gener del 57, és la mare del seu fill, i paral·lelament, com tot bon artista, té una parisina que li fa més el pes que la vídua que li fa de dona. L'Estela Henin és la seva companya i fins i tot, vull dir, quan es mor ella passa un disgust molt gran, perquè es va morir jove. Fins i tot el que es parla és que l'Estela Henin, amb el seu marit, que és un senyor més gran que està molt temps fora, té una filla, la Marie, que es diu Marie Duchesne perquè era el seu marit. Molta gent es pregunta que s'assemblava molt amb en Jules Verne. De París es trasllada ja casada i això a Amiens per influència de la seva dona i s'instal·la ja on viurà sempre més, a Amiens, i fins i tot es dedicarà a la política. I dedicarà molts anys a la política, arribarà, no sé, es va ser alcalde o no? No, regidor. Però vull dir, es va introduir molt amb la societat d'Amiens. Però la història de la seva vida a Amiens i més o menys amb viatges a París per veure l'altre, té temps per fer tots escriure gran part dels viatges extraordinaris. I això ve per una relació que estableix amb en Pierre-Jules Hetzel, que serà el seu gran editor. És un editor de Hugo, Stendhal, George Sand, Poe, i partidari de formar bé el jovent. I aleshores llegeix el viatge per l'aire, que després es publicarà com 5 setmanes en Globus, i veu que allò és realment... pot penetrar el jovent a través d'aquestes novel·les. I l'anima i el contracte, ell el fa un contracte draconià.
sinó en contracte comprometre's a 2 exemplars cada any. Aquest se'l pensa i li entrarà la imaginació del jovent. Els 5 setmanes en globus és publicat el gener del 63, és un èxit i es tradueix a diversos idiomes, és un èxit internacional. El mateix Hetzel li rebutja el París del segle XX, una novel·la futurista que després veurem, la tornarem a trobar amb les obres publicades pòstumes, perquè li van agafar i li van publicar de manera pòstuma. Paral·lelament, també ha llegit el Capitán Ateraz i li sembla que és una novel·la per veure. Mirem una mica aquestes novel·les. Les 5 setmanes en globus, doncs, és, vull dir, la història d'un globus de gas, vull dir, no és d'aire calent, és de gas, que el va buidant i amb això travessa des de la costa est d'Àfrica fins a la costa oest, des de prop de Madagascar fins al sud d'allà, a Guinea, gairebé. L'altre d'aquesta època, la segona que publica, és el viatge al centre de la Terra. I aquesta sí que ja demostra uns coneixements de geologia que demostra que ha llegit molt autors contemporanis o els més recents. Perquè és una època en què la geologia encara està molt condicionada per les històries dels que creien que el diluvi era el que ho havia produït tot. Veurem més endavant a l'estudiar una mica les escoles que hi havia. Com a divulgació científica, en el viatge del centre de la Terra parla dintre la història de la Terra, del secundari, paisatge amb fauna i flora, la descriu, el terciari i el quaternari. Això només ho podia parlar havent llegit un autor que ja havia establert una mica l'estratigrafia. I aquest era Lyell, que veurem més endavant. Parla dels diferents tipus de roques, ígnies i sedimentàries. No es fica en metamòrfiques perquè tampoc els primers llibres de Lyell també en passa una mica i parlen com si fossin sedimentàries, però bé. El significat dels fòssils, sap parlar del tipus de vulcanisme, parla de temes de tectònica, parla de que hi ha falles i dislocacions, cosa que ja era observar. Només deixa de parlar del tema que m'he dedicat jo, que és de la dinàmica superficial, dels rius, del quaternari, la relació amb l'home. Però amb l'imaginació total, evidentment, l'home es fica amb... perquè no... Bueno, m'he equivocat. Hi ha un bosc de bolets dintre la terra, bolets gegants, una baralla de dos espècies de dinosaures, vull dir, posa molta imaginació. I, evidentment, l'escalfor de l'interior de la terra no la contempla, malgrat que després ell sí que, en la història de la geologia, com veurem, sí que ho té en compte. De la Terra a la Lluna, aquesta, evidentment, ja ho publica l'any 70, encara està a París, però vull dir, aquesta la coneixeu molts, vull dir, sobretot aquí, no? Com ho llencen, ell, evidentment, d'observacions astronòmiques, està molt documentat, parla d'una cartografia i toponímia de la Lluna, tremendament de tot el que es coneix, evidentment de la cara coneguda de la Lluna. Parla de la formació dels relleus de la Lluna i parla de que són, si són volcans, cràters, etc. I contempla que com que no està modificat, segur que és més recent que la Terra. Això s'equivoca, però bé. Parla dels satèl·lits d'Urà, que diu que són molt lents i que sembla que vagin en sentit contrari. Parla de les dades dels bòlids que havien arribat a la Terra
el 1741, 1844, això ho sabreu més vosaltres que jo, però vull dir, coneix, ha llegit molt i coneix, i totes aquestes dades i que s'esmenta, les busques i són reals. Vull dir que era un gran lector. També parla de com produeix l'oxigen a dintre d'allò, a través del clorat potàssic i no sé quina reacció fa, i també, esclar, com que produeixen CO2, doncs l'absorbeix en potassa càustica. Vull dir que hi ha nocions de química, fa servir el que pot per explicar com. Evidentment, també parla de l'efecte ingravidesa, etc., però evidentment també parla d'alguna animalada, com que té finestres en el coet que les obre de tant en quant, però bé, vull dir, no. Però quan parla del futur, i ja hem establert comunicació amb la Lluna, això no vol dir que en el futur establirem connexió amb els altres planetes. I aquí ja comença a posar coses de futur que, com veurem, el 90% s'han complert. En aquests viatges i aventures del capità Terás, que són aquesta última que he traduït, és un capità obsedit per arribar al Pol Nord. En aquella època encara sabeu que encara s'estava buscant el pas del nord-oest. Estaven, vull dir, que més amunt de les Noves Hèbrides o d'això no es coneixia gaire res. Fa una història detallada de les expedicions anteriors, però de veritat, de dir un parell de capítols, és la història total de qui eren els capitans. És un parell de capítols que és ben bé la història de la conquesta dels mars del nord. Fa una geografia i toponímia detallada en el nord del Canadà, el conegut de tots els estrets, tots els he trobat, tots els que esmenta, i són tots. I a més, utilitzant la toponímia que encara és vigent. Separa que hi ha tres pols, el pol geogràfic, el pol magnètic, que és variable, i el pol del fred, que diu que no coincideix amb el pol nord perquè hi ha una zona que ell busca, que per arribar al pol nord ha de trobar una zona segur que no està gelada, perquè el pol nord, el pol del fred, no coincideix amb el pol nord geogràfic, segons ell. Aleshores, busca aquest altre pol. I, sobretot, també és un exemple que fa construir un vaixell que incorpora tots els progressos que hi ha en tecnologia per un vaixell polar. Tecnologies que s'han fet servir a posteriori, però que ell ja les esmenta per la possibilitat aquesta de trencar el gel, de si es glaça, com actuarà, etcètera, etcètera. Home, imaginació n'hi posa, perquè en totes les novel·les hi posa imaginació, i com que del nord del Canadà cap amunt no es coneix res, parla del Pol Nord, que hi troba terra ferma, i troba una illa com un volcà, que a més està just, el cràter del volcà és el Pol Nord. I aquest, com que és obsecs d'arribar al Pol Nord, puja el volcà a mil aventures, no? Però vull dir, el fa coincidir. Les 20.000 llegües de viatge submarí ja us en parlarà en Pasqual una propera xerrada, no? I bé, vull dir, l'interessant geològicament és que parla d'una connexió més o menys per on hi ha el canal de Suez. Connecta la Mediterrània amb l'Índic, o el Mar Roig, busca una connexió i parla de coses d'aquestes, ja us dic. Ja us he dit que amb el viatge a Nova York s'inspira per parlar d'una ciutat flotant. Evidentment,
100 anys després, els transatlàntics són això. Vull dir que ell ja ho veia, que aniríem a parar amb això. La novel·la que a mi que vaig començar a traduir en aquella època que us he parlat és El País de Fourrure, que és el país de les pells fines. Es tracta d'anar al nord del Canadà a buscar, políticament totalment incorrecte, anar-vos a matar els animals perquè al sud del Canadà ja s'han mort, bueno, ja no queden ni guineus platejades, ni ossos, ni... Que les pells fines han d'anar a conquistar el Pol Nord. Però bé, hi barreja allà un bon astrònom que se'n va a veure... Ara us ho explico. Va sortir del 20 de setembre al 15 de desembre amb capítols setmanals. O sigui, ell anava publicant un capítol cada setmana en aquesta revista, el Magazín d'Educació. I després ho publica com a novel·la sencera el 13 de novembre del 73. Aquí veiem els títols, la manera que ho va publicar. La traducció, com us he dit, va venir a les mans una versió castellana dels anys 50, que hi havia problemes conceptuals i que em vaig plantejar si hi havia un mal ús dels termes relacionats amb el gel. Com a coneixedor dels termes glacials, i d'haver pogut explorar una mica i fer el mapa de risc de la base antàrtica espanyola, ser dels primers geòlegs que van a l'Antàrtida, doncs m'interessava. Confon la banquisa amb plataformes de gel. Quan ell parla de banquisa, està parlant de plataformes de gel com les que es veuen al fons. I, en canvi, l'ice field ho fa diferent de la banquisa. Vull dir, i aquests termes hi parla d'icebergs al mig del continent, per exemple. I vaig dir, aquest senyor ha traduït malament, però no, no, ell parla d'icebergs al mig del continent, del Canadà, i parla de totalment canviat els termes aquests glacials. Però coneixia perfectament la geografia d'aquella zona. L'astrònom que s'apunta a l'expedició al nord del Cap Bathurst, al nord més nord del Canadà, és un que vol observar l'eclipsi de sol anular que hi haurà el 18 de juliol del 1860. No? I aguanta hivern allà amb ells per poder el mes de juny o juliol veure l'eclipsi. Bueno, l'aventura és molt maca perquè, vull dir, el dia que toca observar, estan han col·locat la base en un lloc clau per veure l'eclipsi. Però resulta que el dia de l'eclipsi no és total. I després descobreixen que no estan en aquell lloc i que estan flotant en un iceberg. I, bueno, l'aventura és com sortir de l'iceberg, evidentment. Com a referències que situen el tema com actual de l'època, hi ha la màquina de sortiment de pells fines. Hi ha les aplicacions dels darrers progressos científics per instal·lar la base, des de desvaporitzadors, bueno, o condensadors del vapor per passar els hiverns en un lloc tancat a l'hivern polar. Hi ha la lluita entre els francesos i els anglesos i sobretot amb els esquimals per la conquesta i l'utilització de les pells. Parla de l'estructura militar de les expedicions, sobretot, i la fa veure molt clara. I també hi ha una dona i una expedicionària que ha estat a les fonts de l'Orinoco, ha estat a no sé quants llocs, a l'Àfrica i tot plegat, que s'incorpora també a l'expedició i és el que, el sentit aquest de família, que els hi fa resoldre la convivència i la religiositat a les hivernades.
els hi llegeixo un capítol de la Bíblia cada cap de setmana o regularment. És curiós perquè l'estudiar en detall utilitza 93 topònims que els he buscat tots. Al buscar allò, doncs, em va venir i li dic, iam. I perquè en els mapes actuals al Canadà costa moltes vegades trobar-los perquè són realment accidents petits. Els forts. He trobat el Fort Esperança, la Península Victòria. N'hi ha 5 de fímers, d'acord amb la novel·la. Aquests ja no els busco, perquè aquests, si se'n van amb l'iceberg, evidentment no hi són. Només n'he 7 de no trobats. Són dos petits llacs i per molt que he agafat el Google Maps, tot, de les de detall, no he trobat el nom d'aquests llacs. Però segurament, si anés allà, potser els trobaria. I tres forts, que potser han desaparegut. Però després he trobat també alguns que han canviat de nom, però que hi són. Per exemple, el Fort Confidence, que parla ell, que actualment és el Port Ràdio, i ja que mitja ciutat, ja gairebé. I el que em va costar més és New Archangel. Parla de la capital d'Alaska com New Archangel. Esclar, i el New Archangel, pensant que aquella època que escriu ell això, Alaska encara és russa, i ho posa el nom en rus, vaig buscar en rus, en tot, possibilitats de New Archangel, no vaig trobar. I quan ja desistia un dia per casualitat, buscant per fer un viatge allò Vancouver cap al nord, aquests ferris que ofereixen, em llegeixo la ciutat de Sitka i allà en petit, antigament New Archangel. Ho vaig trobar. Parla dels pobles aborígens, coneix perfectament les quatre races, la fauna. De veritat, de la fauna que esmenta, l'he buscada tota i buscant els noms científics i tot plegat, i tinc tota la llista dels que surten. Tot correctíssim. Tota la fauna que esmenta hi és. I és fauna de tundra àrtica. Les aus també. Totes les que esmenta hi són. I més o menys unes d'aquestes que hi he trobat, o el nom en català, ens us els poso aquí. N'hi ha d'altres que no hi ha el nom, només ja el científic no us els he posat. I la flora parla normalment poc específica. Parla de pi, avet, salze, bedoll, no? Sense especificar. Però quan especifica, parla del bètol arana, del tabac, el paper baumier, que sí que els he trobat, el te de llaurador, i l'única que realment esmenta i que no he lograt trobar ningú que em digui que és possible trobar el cirerer d'Arbós, l'arbosier. L'arbosier. Evidentment, he buscat en francès a veure que no hi hagués un altre vegetal que li diguessin arbosier també, amb una forma anana o alguna cosa, no? Però bé, és l'únic que li he trobat que no. Imaginació, doncs, home, ell ja parla de que es troba el pas del nord-oest, doncs serà un pas comercial que evitarà el que s'està parlant ara, en sèrio, de que la ruta pel nord farà més curtes les vies i comercialment s'utilitzarà ben aviat perquè és més avantatjós. I després parla això de desplaçar-se, vull dir, ell quan es troba davant d'un iceberg, la novel·la, el País de les Pells, quan està davant d'un iceberg, esclar, té una dimensió de quilòmetres, dona la volta a l'iceberg per cerciorar-se que allò realment és una illa on està, ja posa moltes observacions que desemboquen amb això. Per exemple, sabia que al nord del Canadà hi havia marees de 7 a 9 metres i ell no tenia marees. Perquè, esclar, anar amb un iceberg no hi ha marees que pugin i baixin. L'iceberg pugi i baixi amb la marea. No? I fa una sèrie d'observacions que tu hi pots arribar-hi abans
de que ho descobreixin, però la novel·la està plantejada d'aquesta manera. Evidentment, el Shackleton, amb la seva aventura amb l'Endurance, que queda atrapat en el gel i que es desplaça, és un exemple que encara no havia passat, però que ell ja l'ha previst. La 68 és aquest famós iceberg que es va desprendre quan era el 2016, em sembla, que tenia la mida de ja ho veieu, de l'illa de Hawaii, de Xipre, gairebé, que es va començar a desenganxar, que es va separar al setembre del 2017, va fer aquesta ruta de la península Antàrtica, anar cap a les Geòrgies del Sud, es va anar podent seguir a satèl·lit de... i evidentment es va anar trencant i va acabar com una acumulació de petits icebergs. Exactament el que explica ell, sense haver vist ni haver-ho passat, ni haver passat encara a la història. Les Índies Negres és la que realment sí que ja li fa falta haver llegit molta geologia, perquè es tracta d'unes mines de carbó del nord d'Escòcia, les Índies, perquè pels anglesos les Índies eren riquesa, i les Índies Negres eren riquesa a partir del carbó. Però la novel·la en si és per llegir gairebé com una novel·la romàntica, és molt maca, i introdueix tota la història de les batusses entre escocesos i anglesos. Parla de les llegendes escoceses i sobretot parla de l'origen del carbó i dedica un capítol sencer. Després parla de tecnologia, posa imaginació posant una ciutat i un llac dins la mina amb grans focus elèctrics, vull dir, hi ha l'aplicació de l'electricitat, la veu possible. I en l'origen del carbó hi dedica tot un capítol, el subsol del Regne Unit posa com a capítol. I situa la gènesi del carbó d'Escòcia en èpoques geològiques, la formació de la Terra, èpoques amb molt àcid carbònic, hi havia arreu boscos d'arbres sense flors, sense fruit, però que haurien servit per alimentar un ser viu, és el que coneixem del carbonífer, eren boscos de falgueres. La Terra encara no estava preparada per l'aparició del regne animal, ell parla de terrenys primaris, parla amb el temps, en períodes que xifren en milions d'anys. És el primer que se surt dels 75.000 anys d'aquells que havien arribat els creacionistes de la història de la Terra. Ja parla de milions, adaptant-se ja a el que ha previst en Lyell. En fi, parla de tota la formació del carbó i així l'edifici geològic es presenta les entrades del globus seguint aquest ordre: el sòl primitiu, el qual se sobreposa al sòl de rebliment compost de terrenys primaris, després els terrenys secundaris, en els quals els jaciments ullers ocupen el nivell inferior, després els terrenys terciaris i al damunt els terrenys dels al·luvions antics i recents. Fa una història ja geològica que encaixa perfectament amb els progressos que havia tingut la geologia del segle XIX. Al segle XIX, les teories a l'inici del segle XIX, el que domina totalment és el neptunisme de Werner. Werner considera que la Terra estava coberta d'un gran mar immens i que ha anat baixant el nivell del mar i ha anat precipitant. Primer els granits, després han precipitat... Esclar, és difícil preveure que poden precipitar granits, però perquè una roca ínia, imagina't. Però encara es van superposant les capes, veu que hi ha superposició de capes, però aquesta teoria marcarà molt i, a més, com que ho fa coincidir amb el diluvi, com el mar més gran, i després va rebaixant,
doncs, encaixa i no el dilapiden, per dir-ho d'alguna manera, les religions. Però ja surt en Hutton, a la teoria huttoniana, que ja és el que primer que aplica la idea del principi de l'actualisme. O sigui, les lleis físiques no han canviat, per tant, no hi ha hagut episodis tan estranys que puguin passar aquestes coses. Però, a part d'això, es queda una mica amb simplement això, sense fer una història de la Terra prou convincent. Entremig, a principis del segle XIX i a mitjans, hi ha en Cuvier que, veient que els fòssils van evolucionant, parla d'un catastrofisme en què hi ha hagut catàstrofes que han eliminat els fòssils antics, neixen els nous, o sigui, que cada catàstrofe hi ha hagut una nova creació, per dir-ho d'alguna manera. Això ja xoca amb la religió, xoca amb coses, però tampoc resol res. I aleshores, el que realment agafa la teoria hutoniana, l'assimila, aplica el mètode científic, és Lyell. I Lyell publica els seus principis de geologia el 1833. Després anava fent edicions, evolucionant fins al 75, que fa la dotzena edició, abans de morir. I hi ha una traducció francesa del 48 dels principis, que segur que Verne, potser també llegia anglès, però vull dir, el francès segur que aquest llibre li va arribar a les mans. Perquè ja us he dit que el capítol tercer de les Índies Negres és una síntesi de tres capítols de Lyell. I us situo una mica en Lyell, el que us deia. Aquest el conec també una mica bé perquè, a part de versions dels elements de geologia, que era una síntesi una mica, ja sí que hi ha una traducció al castellà, però dels principis de geologia no n'hi ha cap traducció ni al castellà i el català. Aleshores, és el que jo vaig fer. I són tres volums. El primer volum, ell era mestre va ser professor de geologia d'en Darwin, i el primer volum, en Darwin, quan va marxar amb el Beagle, ja el duia a sobre. Però el segon i el tercer els hi va enviar a Lyell, li va enviar amb en Darwin, quan en Darwin era a Montevideo. I Darwin no se n'amaga que les idees que treu en Lyell són les que li ajuden a explicar la teoria de l'evolució. La dimensió temporal continuada de les coses, la imperfecció del registre fòssil que cada vegada es va perfeccionant més, cada vegada evoluciona a millor, rèptils, mamífers, antropoids, no? Per dir-ho d'una manera, i l'efecte dels canvis climàtics en la distribució de les espècies. I que consti que a Lyell li costa, malgrat dialogar molt amb en Darwin, li costa acceptar la teoria de l'evolució en quant als humans, i no és fins a l'ensembla que és la 11a edició on clarament es decanta a favor de les teories de Darwin. Lyell, aquest geòleg que va formar una mica amb els seus principis a Verne, va visitar Catalunya. Va fer un itinerari. Hi havia un geòleg anglès, em sembla que es deia, que havia passat per Olot i havia vist que hi havia volcans. I aleshores li cita. I el Lyell, per comprovar les teories del vulcanisme i altres coses, vol visitar el Pirineu. Però comença per aquí, de Toulouse, ve fins a Barcelona, i de Barcelona fa un itinerari, així, Montserrat, va a Cardona a veure les sals, passa per Vic. Curiosament,
quan Lyell passa per Vic, el dia que arriba a Vic, en el seu diari li ha agafat una tormenta entre Moià i Vic, impressionant, i diu que ha vist com l'aigua s'enduia els materials i els arrossegava cap al mar. Aleshores, la primera observació de dinàmica externa, de geodinàmica, de dinàmica dels rius, Lyell la comprova o la fa seva en un moment de veure una tormenta entre Moià i Vic. S'està una setmana a Olot, estudiant el vulcanisme d'Olot, i fa un tall espectacular de Castellfollit de la Roca. L'única errada que fa Lyell és que les graves que marca a sota, veieu que marca graves, les situa en el terciari, i per tant considera que aquest vulcanisme és terciari. Quan nosaltres ara sabem que el vulcanisme aquest és de fa 4 dies, geològicament parlant, i està damunt d'unes graves del riu. Quaternari totalment. En lloc de milions d'anys hem de parlar de milers d'anys. Hem de treure 3 zeros. Ell això ho publica en el volum 3er. En el volum 3er dels principis, el del publicat el 35 o el 33, hi ha dedico un capítol. Dedico un capítol al vulcanisme d'Olot. I, esclar, el situa malament. Aleshores, en la 5a edició ja no hi surt, perquè ja ha vist, ja s'ha anat a compte que es havia equivocat. Però és bo que els 3 volums, fins i tot el frontispici del 3er volum, és un paisatge d'Olot amb el Montsacopa, els volcans i això. Vull dir que Lyell va tenir en compte Catalunya en el 3er volum dels seus principis de geologia. L'illa misteriosa, doncs, simplement parla d'un illa volcànic i coves en granit. O sigui, en general, he de dir que tota la geologia de què parla en Verne assimila cada vegada més, i en l'últim volum que ja parla del primari, secundari, terciari, d'una estratigrafia molt més fina, aquesta ja és quan ja l'Aiel ha fet altres edicions. Vull dir que ja no es basa en la primera edició. I tampoc té gaire sentit que esperés la traducció francesa del 78. Per tant, em oloro que llegia anglès amb aquells l'Aiel. Bé, acabant la història, per acabar la història d'en Verne, s'ha parlat molt de la salut de Verne. A París tenia problemes intestinals persistents, diarrees i restrenyiments. Sembla, s'interpreta ara, que era per bulímia. Té una paràlisi facial recurrent fins a l'any 64-65. El 86, un seu nebot li dispara un tret, no sabem si accidentalment o què, però tarda 2 anys a curar-se i li tarda molt a cicatritzar. Se suposa que potser era diabètic. I li donarà ja una coixera permanent. Té episodis depressius, però que no influeixen la producció. Té un problema amb el fill, les morts de l'Estela, l'estimada, i del Hetzel, de l'editor, li provoquen, però que sembla que no li provoquen, continua produint, vull dir, no. Té cataractes, primer a l'ull dret, en aquella època no era tan fàcil com ara, que vas, t'opera la catarata i surts al cap de mitja hora, era més complicada la cosa, i la seva complicació final va ser
crisis hipoglucèmiques i fins a morir el 1905. De fet, si un analitza això i l'edat que tenia en Verne, es pot dir que tenia una estupenda mala salut, perquè avui dia, en aquella època, això era tenir salut. Sobreviure aquests anys i amb aquestes coses vol dir que estava sa. El 1905 es mor, vull dir, hi ha un gran enterrament, mou multituds, i a les edicions pòstumes, una, que és l'última que he traduït, El volcà d'or. El volcà d'or la va deixar sense publicar i el fill, amb el fill de l'editor, van decidir que aquelles novel·les que havia deixat el pare sense publicar, que eren, en part no els havien publicat algunes perquè eren massa pessimistes o per raons diverses, les publicava. I aquest, El volcà d'or, poso putinejat pels fills. Per què? Perquè resulta que als anys 90 es va trobar, el 1990, sí, fa pocs anys, 30 i pico d'anys, 40, es va trobar l'original a casa de l'editor del Verne, a punt ja gairebé d'editar. Només hi faltava completar coses, no? I resulta que la novel·la que he traduït jo, que és l'original, aquesta, publicada el 1989, és pessimista, és, vull dir, la febre de l'or porta a la ruïna molta gent i acaba, per dir-ho d'alguna manera, que se'n tornen a casa sense un duro i pelacanyes. Ells el transformen en un final gloriós. La novel·la original són dues monges que s'ajunten a l'expedició d'ell per anar a l'hospital del Klondike, a l'hospital, i que les ajuden i tot plegat, i que quan estan malalts i això els ajuden i tot plegat, la transformen en dues ballarines que van animar els buscadors d'or. I els altres dos acaben, a la novel·la original, acaben tornant a Montreal amb solters i sense diners. Aquest els casa amb les dues noies i tornen feliços i mengen nissos. Aleshores, em va semblar, parlant amb en Pasqual i en parlant una mica quan em van proposar de traduir aquesta, de dir, bueno, tradueixo l'original, no? Li van publicar París al segle XX. Aquesta li havien presentat el Hetzel als anys 70. I era massa pessimista. Per fosca i pessimista li va agradar. I va ser publicada el 1910. Al final, el fill i el d'allòs decideixen publicar-la. Evidentment, és pessimista, però d'una realitat aplastant. Tot el que podia passar ho va preveure i ha passat. Vull dir, sobre la tecnologia, sobre tot. Vull dir que també, la jornada d'un periodista americà el 1889 també li van publicar. En resum, Verne, en principi, té 71 obres grosses publicades, comptant les 7 pòstumes. És un novel·lista de lectura fàcil per culturitzar, com deia en Hetzel, formar i animar a llegir el jovent, i sobretot, i això ho ressalto molt, és el primer gran divulgador científic i tecnològic. De veritat. Vull dir, divulga tots els coneixements que hi havia en el moment. Moltes vegades ho sabem perquè els havia esmentat ell.
Vull dir, és una persona que llegia molt i malgrat haver fet aquells viatges escadossers i tot plegat, parla de tot el món. A part d'això, publica doncs, totes les expedicions, publica atles geogràfics, publica moltes coses que no són novel·les i que també es compromet a fer i que ho fa d'una manera brillant. Pensador i visionari d'un futur de ciència-ficció, amb una imaginació esdevinguda de realitat en la majoria dels casos. I això realment és un dels grans mèrits de Verne. Viatge a la Lluna, el transatlàntic, l'iceberg flotant, tot el que va anar s'ha complert. Ja us dic que les dues traduccions publicades en català són aquestes, que ha editat l'editorial Paganel, que és l'editorial de la Societat Hispànica Verne, que les publica també en català. I així acabo la història. Però ja va marxar, si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió, alguna cosa que vulgueu que us aclareixi. He d'anar a cantar el Rèquiem de Brahms amb dues filles del Casals, amb el fill del president, que m'esperen des de les 9 per assajar a Manlleu. No, no, escolteu. Escolteu, si em queda alguna novel·la de les Índies Negres. Vull dir que si en voleu alguna, el preu que m'han cobrat a mi les porto aquí. Vull dir, si en voleu, a mi em van costar 14 euros, i, bueno, per arrodonir ho comptarem a 15. No, aquest és el problema, que l'editorial Paganel costa molt de que em faci una edició, em fa sobre la marxa, però si no en té uns quants comandes, no ho fa. Aleshores, per això hem fet aquests tractes d'acord amb l'editorial Paganel, amb el CEP i la Nansa, per anar-los a publicant amb més obert i que es faci difusió. Oui. Okay.